L'Associació Esportiva Ramassà serà la protagonista d'aquest Més Infosports d'avui. Així és, amb ells parlarem d'aquest cinquè viatge esportiu i solidari, viatge africà, una vegada més, després d'Etiòpia, Benín, Uganda i Camerún. Ara li toca el torn a Madagascar. Els ramassencs viatjaran aquest proper mes d'abril, a mitjans de mes d'abril, a Madagascar, on hi realitzaran, com sempre, un projecte solidari. En aquesta ocasió, l'Associació Esportiva Ramassà està recaptant diners per comprar un autobús que entregaran, que cediran a la ONG Yamuna i que servirà perquè els nens d'aquesta ONG puguin anar cada dia a l'escola. A banda, també, com cada any, jugaran un partit amistós amb un dels millors equips del país, encara per confirmar. És l'any que més està tardant de confirmar-se amb qui jugarà l'Associació Esportiva Ramassà, però sí que ens poden assegurar que l'equip serà de primer nivell. Avui tindrem amb nosaltres, a partir de 8:45, el Pere Bufí, el president del Ramassà, la Joana Tejeo, directiva, i el Jordi Griver, entrenador de l'Associació Esportiva Ramassà. I a partir de 8:45 també comença una nova jornada a la Lliga Sobal. El Frekin Balonmano Granollers rebrà a casa, al Palau d'Esports de Granollers, el Balonmano Puerto Sagunto. Un partit que explicarem el dilluns a l'Infosports. Et veiem al Més Infosports més tard. Bon cap de setmana. Igualment.